I no deixem de parlar de la pandèmia. I tornem a Reus, on es posarà en marxa una planta de suport per a malalts de coronavirus a la residència Horts de Miró. Això serà a finals del mes de setembre. Així ho ha anunciat el govern català. Seran 25 places que acolliran malalts d'altres centres del Camp de Tarragona que no puguin garantir les mesures d'aïllament adequades. Concretament, s'ubicaran a la quarta planta del centre, que encara no s'havia posat en marxa. S'espera que a finals del mes se posi en marxa, això sí, i totes les despeses aniran a càrrec de la Generalitat.